Bon dia, avui és 23 d'abril i se celebra Sant Jordi. L'he regalat una rosa a la meva xicota i estic esperant que ella per fi em pugui donar el llibre, ja que se l'havien oblidat. Cosa rara en ella. Que s'inspira en la llegenda del drac i del Jordi, que aquí a Mallorca està ubicat aquí on hi ha l'aeroport, allà diu que hi havia el drac fa molts anys, molts de segles, i va ser un Sant Jordi, el va derrotar. Per això hi ha aquest poble allà de vora que se diu Sant Jordi. Que un regala un llibre mentre que l'altre li dona una rosa, i per què? I de bé, la llegenda diu que quan Sant Jordi va matar el drac, i de la sang se va convertir en una rosa i li va regalar la princesa. Se celebrava tornejos cavallerescos i en el final del torneig el que havia guanyat regalava una rosa a les dames. Aleshores, aquest dia 23 també se va convertir arran d'aquest tornejos en el que se va dir la fira dels enamorats. I actualment s'ha ajuntat aquesta llegenda, aquesta rosa, i també s'ha ajuntat que el 23 d'abril, des de fa un quant d'any, s'ha anomenat el Dia Internacional del Llibre. Era un drac, va matar un drac i de la sang va sortir una rosa. Sí, jo la celeb, espero avui que després de regalar la rosa me regalin un bon llibre per llegir aquesta setmana. Molt bé.